Roses va viure aquest diumenge una jornada esportiva intensa amb la celebració de les travessies de natació, una de les competicions més emblemàtiques de la vila, organitzada pel GEN Roses, la piscina municipal i les àrees d'esports i joventut. De l'Ajuntament de Roses, la prova va oferir dues distàncies, 1.000 i 2.000 metres. Hem fet una travessia de 1.000 metres, una altra de 2.000 metres, ara farem la mini. Bé, és una proposta de les parts tècniques de la piscina, de l'àrea d'esports i del GEN. I bé, 342 inscrits, significa que la gent ho ha agafat molt bé, aquest nou model, un nou model a evolucionar i millorar. I, bueno, i la veritat és que estem molt contents. La línia de sortida va ser un espectacle en si mateix, amb centenars de nedadors preparats per afrontar el desafiament. Entre els guanyadors destacant Alan Mateo Artacho, del IAEC, que va ser el primer en arribar a la cursa curta de 1.000 metres, i Nil Ibáñez Pina, del Club Natació Atlètic Barceloneta, que es va imposar a la distància llarga de 2.000 metres. A la categoria femenina, Blanca Codony Costa i Júlia Coll Martí, amb dues del Club Natació Olot, van ser les més ràpides a les seves respectives distàncies. A més dels trofeus als guanyadors absoluts, es van lliurar també reconeixements especials als millors classificats locals, com Crosby Fitch i Aniol Oliver. La jornada també va incloure una mini travessia de 250 metres per als més menuts, que va ser un gran èxit de participació. Les novetats són les pantalles gegants per veure-ho en directe, els gorros, que tothom té el seu propi gorro, la beguda isotònica a l'arribada, i bé, bueno, estem contents. Un nou model que ha arribat per quedar-se? Sí, un nou model que ha arribat per quedar-se i, com dic, evidentment per millorar. No encertarem a la primera a fer-ho tot bé i perfecte. La retransmissió en directe de la prova a través de dues pantalles gegants va permetre que tots els assistents seguissin l'esdeveniment en temps real. A més, la música en directe va contribuir a crear un ambient molt festiu.